Amics, amics, bona nit, benvinguts. Ja saben, avui divendres, cafetera formato express, però avui anem a fer un programa especial perquè volem conèixer de primera mà què és el que pensen aquestes persones que ara s'integraran en política d'un partit, de l'altre, del de més allà. Però avui hem optat per començar per el barri de Corea. Dos persones, dos cares noves, eh, que ara es preguntarem del per què volen integrar-se en política, del per què pensem, de moment, que volen ajudar al ciutadà i màxim al barri de Corea però també parlarem de moltíssims eh, temes, encara que bàsicament farem el monogràfic d'este barri, del barri de Corea, que en el seu dia Arturo Torró va tildar de que era el any de Corea, però no avancem a aconteciments i coneguem ja els nostres convidats. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, bon cap de setmana, què tal estàs? Bona nit, bé, esperant a veure com es desenvolupa este cap de setmana i com no amb la mirada posada en eixa processó del Beato, Andrés Ibernón, el Beatet, com carinyosament li se diu per a sí. Vostè té la mirada posada, jo tinc el múscul preparat. Ahir el veurem, Cada un que li toca, no?, que diria ma I conegam, doncs, pues, a aquestes dues persones, a aquests dos candidats del Partit Popular que integraran en la llista, aquesta llista continuïsta que es diu, però que, lògicament, té la seva raó de ser, és continuïsta, perquè la tasca que s'ha fet durant 4 anys volen ampliar-la amb l'experiència que s'ha donat aquests 4 anys. Però aquestes dues persones supose i ara es preguntarem del per què s'han integrat en la, en la llista. Eli Moreno, candidata al Partit Popular, bona nit, benvinguda. Bona nit. Suposa que bueno, aquesta integració en la llista és perquè eres una persona molt, moltíssim vinculada al barri de Corea, una persona que ha aixafat el carrer, que sap els problemes del barri i que suposa que tindràs una il·lusió tremenda per ajudar els teus veïns. Pues sí, jo ja fa 42 anys que estic en el barri de Corea, eh, en xafe tots els dies el carrer, eh, sempre ha, ha, treballat per el meu barri no? i ho penso seguir fent. I és el que toca, no? El que un polític ja fa carrer, I això és polítics de despatx. A mi no m'agrada, no. particularment, no sé a tu. No, a mi tampoc. A mi és xafar el carrer. Xafar el carrer. Cristina Moreno, també candidata. Bona nit, benvinguda. Buenas tardes y gracias por invitarme. Què t'ha traït a, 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 integrar-te en, en, en la llista del Partit Popular? Pues la verdad, muchas ganas, ganas de trabajar, mucha ilusión y con la esperanza de hacerlo todo bien hecho. Siempre siempre ha sido una pregunta un poco típica, ¿no? Eh, ¿Habéis recibido, supongo, el respaldo de, de vuestras parejas? Por supuesto. Y tú también, por sí. supuesto. Porque aquí si no van dos a remar en, en la misma dirección, la las Toda cosas la están, están complicadas. Y otra de las cuestiones que hago a las dos directamente... Sustituir a Luisa Laporta, no voy a decir que sea una misión imposible, pero muy complicada, porque era una persona integrada al 100%, igual que vosotras, y que lo ha dado todo en estos cuatro años. Bueno, menos de cuatro años, pero lo ha dado todo, ¿verdad? Sustituir a Luisa va a ser muy difícil. Ella ha dejado un listón muy, muy alto. Muy alto es una persona que se preocupa muchísimo, está al 100%, y va a ser difícil. ¿Tú qué opinas? Lo intentaremos. Pienso igual que. Eli. ha sido un exemple a seguir y esperamos estar a la altura que que ella nos ha dejado. Bueno, pero pues vamos a entrar en matèria, materia, pero primer me agradaría que el señor Miquel Pérez diera una valoración, ¿no? del porqué estas dos personas, ya has visto la ilusión que tienen y es que eh amb Xeta y Xina la política torna a ser creguda pel el poble. Sí, és la base primordial d'això. M'haurà resultat estrany que haguem dit no, les parelles no mos no, no recolzen, Imagina la que s'haver armat, però bé. En este, evidentment, quan un polític deixa vocació o una persona de carrer deixa vocació per aspirar a un lloc polític, pues, evidentment ha de comptar amb el recolzament ja no sols de la parella o dels fills, sinó de tota la família. I en este cas, els eh, dos candidats per la zona de Corea substituir que no s'ha mort, sinó que se n'ha anat a la seva feina, que país que parlem en passat de Lluís Sala Porta evidentment, ha deixat una tasca important i ben feta. Ells es replegaran al districte, suposa que n'hi ha molt que fer per aquest barri de Corea, que està molt sense oblidat i degradat. ...y es muy grande y muy importante en la ciudad... ...y vengo a decir a Cristina y a él, ...si tienen esos ganes que demuestran... ...para trabajar por la ciudad y por el Partido Popular... ...en que los ciudadanos estaremos así... ...para controlar y criticar o recolsar ...todo lo que hacemos. Pues agarramos a las palabras que ha Miguel Pérez... ...un barrio que ha sido, y eh, continúe pensando que te toda la razón, ...el gran olvidado de Gandía durante muchos años... ...y que este año, o hace tres, cuatro años... ...ha empezado a resurgir, ha empezado a, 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 a oler a bonito... Porque se enseñó un perculpabastro astro que diga la falla. Además de verdad, además de verdad ha sido un barrio que yo para mí pienso que ha estado abandonado durante muchísimos años. Eh, con estos cuatro años se han hecho muchas cosas, sobre todo lo más importante, la remodelación de la plaza Chardinet. Los vecinos, claro, hay como todo, ¿no? están muy contentos. Eh, pero es como cuando en casa tienes unas obras, no, si tú vas a hacer unas obras eh, te molesta todo, ¿no? Pero se ha hecho todo muy rápido. Han intentado no molestar nada a los vecinos. Eh, luego tenemos también lo del parque Joan Fuster. Eh, está también para salir lo del parking en altura. Y lo, la remodelación del colegio Cervantes. Aparte de eso, eh, una cosa muy importante que los vecinos llevaban pidiendo muchísimo tiempo y lo ha conseguido el gobierno y Luis Alaporta es que todas las calles tengan su, número, su nombre, con sus números, ¿no? los que van a la acera. Entonces la gente está contenta. La gente está contenta, se les nota y se nota otra, otra alegría. Por es que en este caso quisiera, eh, bueno, estando en el siglo XXI, no se puede entender que una calle no tenga un nombre. ¿Tanta dejadez ha habido anteriormente con este barrio? Sí, sí, en concreto sí. Mi calle, por ejemplo, sigue sin tener el cartel. Se pondrá en breve y la gente que viene de fuera y está ubicándose en la zona de Corea, no la zona central de Corea, sino los barrios adyacentes a Corea. No son conocidos, son calles que no suenan a la gente y deberían estar bien identificados para que cualquier persona que venga a repartir o a simplemente a visitar la zona sepa dónde está. Porque en este caso, eh, Miquel, en este caso, que está la microcirugía urbana y la macrocirugía urbana, eh, la remodelación que está. patint entre cometes de moment este barri eh, és enorme, perquè en aquests eh, xicotets detalls estan les grans virtuts dels polítics. Sí, evidentment l'obra de central del Jardinet Corea per dir-ho Xina, de remodelació de, de, de lo que és la plaça, pues, eh, molesta. Qualsevol obra molesta qualsevol qualsevol veí. Sobretot si és un punt neuràlgic com és Corea, eh, el, el mateix ocorre quan planten la falla del Jardinet i de Corea, que quan te tanquen aquesta zona és complicat anar per Gandia. Però ja que tenen en compte, els anys que fa, diu, jo de xicota recordo el xardonet igual, és a dir, hi ha que contar. els anys que fa que aquesta zona no s'havia tocat. I després preguntar-se per què no s'havia tocat. I després n'hi ha tres situacions, com pugui ser el optar per un pàrquing en altura i no optar per obrir en canal un carrer, com tots hem viscut la República Argentina oberta de punta a punta durant anys i allò va acabar en juí, o en aquest cas els forats del Prado, o zones on han tingut els comerciants eh, verdaderes complicacions. Tenim per aquesta banda, no hi ha que oblidar tampoc com estava i com està el sector 5 part del nord, el Parc de Joan Fuster, que abans era tot un pedregal, evidentment conforme es feien abans els, els parques de la ciutat, i aleshores eh, s'ha vist com, gràcies al pla d'ocupació, i com poquet a poquet s'han anat posant verd aquells als quals se critica per tallar arbres i retirar tot el que siga de color verd, no se'n recorden com estava el parc Joan Fuster quan començava des de la rotonda de, de, de l'Alqueria a la Borde fins a, a, Blasco i Banyes, com estava. És a dir, està la microcirurgia, molt benvinguda, però també està unes obres que a vegades, no per voluminoses, sinó per interessants i per demandades per veïnat, han d'estar. Recordem com estava el parking eixen davant de, de, del sector 5, tot ple de clau quan plovia. I ara em ve al cap una que segur que algú se l'apunta en algun programa electoral. Corea, Se'n recordeu de les cases dels ferroviaris? Ja ha plogut, eh? Què va passar? Com ha anat? Qui va reunir? Què és el que... I ta... no passa nada. I Corea està ahí. Entonces, algo s'ha de fer en aquesta barriada. Corea era ell dient fa moltíssims anys el Vietnam, el Vietnam en aquell entonces perquè pràcticament arribar a si era una de Algo que a mi em crida particularment molt l'atenció, tant de, de part teua com de part de, de Cristina, és el contacte, la, el contacte directe que teniu en el, el veïnat, en consta que vosaltres teniu amistat, relació, simplement perquè doneu tot el que teniu de si sí en gent de dretes, d'esquerres, de dalt, de baix, de mig i del costat. Eso es muy bonito. Sí, eso es deberes. Tiene que ser así. Yo pienso que es así, ¿no? Tú eres un ciudadano, todos vivimos aquí, entonces, eh, porque seas de derechas, porque seas de izquierda o de cualquier otro partido, no tienes eh, por qué apartar a esas personas, ¿no? Tú gobiernas para todos. Quan tu arribes a un govern, aquest govern és per a tots i el barri és de tots. Esa és la palabra que quería escuchar Tu gobiernas o tu trabajas per a tots, perquè en aquest cas, Cristina, anem a començar ja en el tema. Eh, un gran oblidat. Eh, de fa moltíssims anys d'aquest barri era el Col·legio Cervantes. Ja està pràcticament tot ingestit perquè este col·legi torni a tindre esa, esa magnitud que, que va a tindre en la seva època. Pues sí, és una realitat que estarà... muy pronto hecha y todo depende de la Generalitat Valenciana que tiene que hacer efectiva una retención presupuestaria que está calculada en 2,9 millones, ¿vale? Que serán íntegros y se sufragarán por medio del plan de confianza, el plan confianza. O sea, la remodelación es inminente. Estamos todos encantados, sobre todo los alumnos y los padres del cei Cervantes. Con lo cual, en cuanto comiencen las obras, será un hecho palpable, porque el colegio está muy degradado y una de las promesas que hizo en la campaña electoral el Partido Popular fue la rehabilitación de todos aquellos centros que tuvieran una deficiencia estructural, como es el caso del CEIP Cervantes. O sea, eh, las obras ya están previstas, ya se ha colocado el cartel, simplemente estamos esperando que comience. Y lo que sí que está muy claro es que como es una obra de carácter mayor, se hará por fases. Se reubicarán a los niños que en ese momento se estén remodelando sus aulas en unas pequeñas aulas prefabricadas en su zona de patio para evitar mayores males y tenir-los que desplaçar a altres zones. Perquè la gent dia també que el safrès de Borja, això això no s'farà, això no arribarà mai en la vida. Avui és una realitat i este col·lage en breu també serà una realitat. Sí, sobretot tot, tot, tot i que no és competència del propi ajuntament de Gandia, sinó que depèn de la Conselleria d'Educació, la filla la postre diu qui us sufrix. Ciutadans de Gandia, els pares i mares, els xiquets, hi ha que actuar immediatament, doncs, per això estan els mecanismes que fa falta, no? i eh, evidentment els col·legis d'aquestes edats, per dir-ho així, en la ciutat pues, van degradant-se i feia falta que el Col·legi Cervantes eh, tinguera aquesta actuació primordial, necessària, demandada per els propis pares i mares i per tot l'alumnat i benvinguda siguin aquestes obres. Eh, les pague qui les pague, les faça qui les faça. Anem a veure, és que ara no entrem a discutir això, perquè sempre busquen a veure si el plan confiança, si hi haurà diners, si hi ha informes, si resulta que no, si és aconsejable, però anem a veure, per què no actuem primer en el que fa falta, que és el benestar, la tranquil·litat de, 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 de la gent que, que cursa estudis en el Cervantes i la del veïnat, front a altres discussions. I ahí està, benvinguda siga, com va ocórrer en el Sant Francesc de Borja, que durant Contem jo calcule que 10, 12 o 15 anys ja està parlant d'aixa remodelació del Sant Francesc de Borja i al final va ser una realitat. Pues, doncs de seguir aquestes inversions en educació que no ser retallades que molts acusen. Estem parlant en este cas, Eli, d'obres que van a realitzar-se, que pràcticament ja està tot ingestit per a que siguin una, una realitat en, en molt breu i ara tenim que entrar en eixe pàrquing d'altura, un pàrquing demandat perquè és un dels barris més populars de la nostra ciutat i lògicament a Parc Arací és una autèntica odissea, tot i que estan buscant llocs, encara que siguin provisionals, perquè la gent pugui tindre facilitat d'aparcar. Què pulses tu en el carrer sobre aquest pàrquing d'altura? A veure, eh, se, se va fer ¿no? ja, no? que està licitat ja. Ja està tot pràcticament. Està tot pràcticament ja. Eh, hace falta el pàrquing, no? I més ara al quitar les places de, de la plaça d'aparcar, de, de, de la plaça del Jardinet, ¿vale? va ser un pàrquing en altura, con una superfície que creo pienso que es algo comercial también y no os puedo decir mucho más porque no, el, el que està clar Miquel és es que este parking en altura no serà el degüello o el, el suïcidi dels comerciants de la zona. Sí, perquè és que, anem a vore, en altura tal vegada són un poc estrany, no estem acostumats... Americanitzats, no? Sí, sí, Americanisat. Jo, quan estàs a Nova York es veu si és una cosa normal. Mm -hmm. Fins i tot en dis Gandia n'hi ha alguns, el que passa que la gent no ho veu, que, que diu s'amontonen els vehicles en, en pàrquings en altura. Anem a vore, el que avui, per avui no es pot permetre és obrir un canal, un carrer, esperar a vore. Clar, això t'implica dos anys com a mínim. O si sigui, a tu veries canalitzacions, a vore el, el moviment de terres, el formigó... El ta... Claro, avui obrir un carrer en canal no és factible, i menys en la situació econòmica en la que estem, ni per les obres, ni depenent del temps, ni sufragant aquest cost, que és un cost elevadíssim, els propis comerciants o veïns de la zona. Aleshores, benvinguda siga a eixa fórmula del pàrquing en altura i intentar donar-li uns usos i una utilitat per tal que sigui un motor més d'un barri que ha estat molt oblidat. Perquè suposo que en aquest cas, Cristina, que moltíssima gent vos haurà preguntat què li costarà això al ciutadà? Bé, bueno, al, al ciutadà li costarà el mínim, el mínim, el mínim, perquè aquest pàrquing del li se cedirà a una empresa que es farà pràcticament càrrec del 90% en tal de tindre una concessió de 30 anys. Això, lògicament, la gent deu de saber-ho. No? Sí, en principio eh, el, el parking s'edificarà se sobre una superfície muy àmplia que costa de 4.000 metros cuadrados Y está, detrás, está situado justo detrás de lo que es ahora el cuartel de la Guardia Civil. Será un parking en altura. Está previsto que los bajos sean zona comercial. Luego habrá las alturas correspondientes para las, par las plazas de parking, que está previsto que sean entre 370 a 400 plazas. Y lo que es una cosa muy innovadora es que en la parte superior del parking se dotará para o bien zona deportiva o una zona social que en todo caso sería cubierta. Lo que pretende el alcalde es ponerse de acuerdo con el presidente de la Asociación de Vecinos de Corea para ya ultimar cuál será su uso, que es una cosa que será un bien común y se será eh, en, en será una con la al... es... alcaldía junto con el vecindario de Corea. Porque este es un atetema, Eli. Eh, así no es menecha una piedra o una rechola si no es consulta en el Beinat, es decir, eh, este gobierno. Estoy que de ha Oafet, en todas las veces que ha tenido eh, ocasión, chuntarse en el Beginat para decir, Nema hacer ¿a, dir, a qué vos parís? ¿Qué modifiquen? ¿Qué no hacen? Aso es de una manera de recolzarse a Mel Beginat. Sí, además de verdad. Eh, cuando salió lo de la plaza del Chardinet, eh, en la primera reunión que hizo el alcalde, había un proyecto. Eh, muchos vecinos quisieron modificar cosas y creo que en realidad se hicieron tres modificaciones, pero todo siempre a, a gusto de los vecinos, dentro de, de las posibilidades ¿no? que se puedan hacer. Y mmm, lo del parking, pues también, eso también se hicieron unas reuniones y mmm, yo creo que siempre es, es, que toca, ¿no? es, es lo, lo que pasa, Es lo que, es que, toca. que tienes que contar en el final, <laughs> que después patís o de una toca. manera u otra disfruta. En este caso Cristina de Deporte Comercio y poder aparcar. Es que utem sí, todo en un, en un Sí, box. sí, además tengo que decir una cosa que es muy importante, que el parking es a coste cero para el ayuntamiento. No, casi cero. Bueno, casi prácticamente cero, cero en, teniendo en cuenta que cualquier obra que se realiza en la ciudad tiene unos presupuestos muy altos. Uh -huh. Simplemente es decir que lo que pretende el gobierno es que el parking se saque a concesión. ¿Vale? Y todas aquellas empresas que estén interesadas en lo que será la, la construcción del parking y posteriormente la explotación del parking ¿vale? tendrán unos años para es, la explotación. ¿vale? Eh, entonces el ayuntamiento destinará eh, o sea, por decirlo así, pide un canon a todas aquellas empresas que estén a favor de la construcción. Entonces, con este dinero se hará la obra del parking. Eso se traduce en que el constructor emplea ese dinero para la construcción, por lo tanto, es bueno para la empresa constructora y para el ayuntamiento. Una concesión a 30 años, eh, no sé si ahora son 30 o 40 años, al ayuntamiento le costará el mínimo eh, posible. Y el que es más importante, no, dotará de ese desahogo de las arterias eh, de aparcamiento de Corea. Sí, escoltant a, a Cristina m'ha vingut al cap això del Costa zero. no? molta gent estarà riguent-se i burlant-se, mira el Costa Cero l'Ajuntament de Gandia, bueno, pues cada vegada lliure de riures o no, o de dir, mira, com un alcalde s'ha nacionat... Ara, ara es diu molt a Costa zero, i antes sí, sí. algun algú dia no, no, eh, no, això no. ho pagué jo. No, no, claro, no, però la diferència no, la diferència és que què mos costava i què mos costa els pàrquings, els tres pàrquings de la ciutat? A l'any, a tots els gandians, aparquem o no aparquem? perquè és que no aparquem, paguem una vega, però tot el que aparca, paga per aparcar i paga com a ciutadà. És a dir, el que no pot ser és construir tres pàrquings en la ciutat i que es costi anualment un milió i mig d'euros a tots els gandians. Sin embargo, a costa zero, o lo mínim que estava dient Cristina, que és lògic i normal que costi, 12.000 el que sigui, no? ara resulta que mira la sonriseta, però quan es paga tot això a aquests tres pàrquings no, ningú ria, ningú dia res, però bé, benvinguda sigui aquesta fórmula per tal de que a través d'un canon o d'algú qui vulga que estigui interessat en aquest pàrquing, que es gastes diners, com qualsevol empresa privada. Ja està bé de, de, sufragar a empreses que si aparquen o no aparquen. Vostè vol el pàrquing, jugues-la com si la xuga qualsevol comerciant cada dia que obri la persiana. I això està ben fet, és a dir, hi ha que canviar aquesta forma de pagar-ho tot i el tot ho vale. Per tant, benvinguda siga, com he dit abans, aquesta fórmula, per tal de que Corea tinga un aparcament, que els veis decidin també el que volen, que tinga un ús comercial per a revitalitzar la zona i que damunt puguen, a lo millor, apropar-los a tindre per dalt, per exemple, dalt, en la zona de dalt una canxa de bàsquet, una canxa de pàdel, el que sigui, per tal també que aquest complex tingui una mobilitat i no sigui únicament un cementeri o un almacén de vehicles. Perquè agrarem a les paraules de Miquel, jo eh, bueno, estic dient, o estem dient així en aquesta taula, que coste zero serà no tan zero, però també estem parlant d'una quantitat mínima que potser és el que costa mig any de pàrquing. Si ¿sí? és del Prado, de la República Argentina, o de la plaça del Tirant, perquè ahir les coses que es feien antes eren gracioses, per no dir-ho d'alguna manera i dir-nos que ens podríem tirar a plorar. Tu porto el pàrquing, si guanyis diners per tu i si perds, ho paga el rei Moro. Canviant de tema, Cristina, anem a parlar d'algo que es va fer fa, no sé si 20, 25 o 30 anys, ahir es va quedar, ahir es va quedar, i que avui ja torna a donar gust a anar eh, a aquest lloc. Estem parlant del parc Joan Fuster, ara sí que és un parc, antes era Bueno, pues país un so. Pues sí, la verdad es que a mí directamente el parque me viene cerca de casa, está muy bonito, vale. El gobierno actual ha remodelado el parque, sufragando los gastos con una dotación de 120.000 euros, que son provenientes de un convenio que firmó el ayuntamiento con la Diputación de Valencia. El acondicionamiento del parque abarca unos, una zona de 21.000 metros cuadrados, que es una zona muy amplia. La remodelación se ha hecho de la primera y de la segunda fase. Abarca lo que podemos decir eh, la, la, la pavimentación de las aceras perimentra, perimentra, perime, perimetrales. Sí. Perdón, es que estoy un poco nerviosa. No, perimetrales, también. Eh, la replantación de césped en aquellas zonas donde no había, se ha implantado el riego por goteo, se han creado nuevos accesos y también el carril bici, que estaba inacabado, igual que la pavimentación del parque, con lo cual ahora se ha creado un espacio abierto, funcional, sin deficiencias y es una cosa que teníamos pendientes los vecinos de, del barrio de Correa, que estaba desde hace 12 años inacabado, una promesa del gobierno anterior que nunca se llegó a terminar y que nuestro gobierno, el alcalde Arturo, Por, Arturo Torró, en su anterior plan electoral dijo que sería una realidad la, la finalización del proyecto. Como diría en este caso, Maguela, en resumidas cuentas, tenemos un parque, porque es muy bonito, tiene un jardín, platarse platar césped y acá de cuatro años estar ahí en, en, el, mato, en el mato Grosso. En tema recta final, Eli, una, una otra cuestión interesante, porque, eh, bueno, muchos había hablado de que este carrer, aún está en ese estudio de televisión, está la, la universidad, el carrer tosal, era la isida de un tren. o d'un tramvia a ninguna part. Avui les obres, diguen el que diguen, estan avançant a un ritme espectacular i si sí, s'han començat ara, no és per motius electoralistes, sinó perquè els comerciants van dir, per favor, pot ser, i l'Ajuntament es va ajuntar en ells, que es comencen després de falles de Semana Santa, avui és una altra realitat. Pues sí, es otra realidad. Eh, hoy justamente estamos aquí en la puerta que se sí, cuando he pasado yo. Las obras están súper adelantadas. Eh, han dejado que pasen fallas por lo de la falla Martis que tenemos aquí. Eh, es mucho. Perdona, falla Martis y comercios y, que les subió sin facilidad. Los comercios, sí. Lo que pasa que eh, el alcalde ya dijo que cuando pasaran las fallas, porque el día 21 se quita la carpa que pone la falla Martis, empezarían las obras. Se han retrasado un poquito, pero tampoco ha sido mucho. Eh, es lo que va a ser esta calle. y lo que hubiera sido si hubiese estado el tranvía, el famoso tranvía. Sí, pero haber empujado a plegar al Marcel y Chiner y después a volver un taxi y después, para llegar al final. Acelí Pérez. Va, Marcel y Pérez. Más igual que a mí. Pero es que, bueno, va, te arrabo. Y después cogemos es un taxi. Es que Marcel y Chiner poco. Y es pues, otra de las obras que ha sido realidad. Y no es porque sea campaña electoral ni... Anem, anem tancant tema, ens queden escassament un parell de minuts, Miquel. Eh, continua afirmant que l'alcalde del govern va dir era el año de Corea y hace que está venguense. Sí, en este caso en el carrer, nosaltres que prenem cafè i vegem els comerços, són ells els que van demandar, diu, no seran capaços aquests del govern de començar les obres? I es preguntaren què passa? Home, és que ve la campanya de falles. I a febrer de Setmana Santa, és a dir, que s'ha d'escoltar els veïns i s'ha de gastar el racionament per tal de saber quan has de començar. Evidentment, quan fas això i escoltes els veïns, ara és electoralista. Igual, a siga això al el carretossal, que recordé quan s'han patit eixa eixida del tren, perquè són terrenys d'adif, de baix del que és el túnel de l'estació, perquè a vegades un va entrenar i no es pregunta com acaba això, i acaba per ahir en tot el respiradero que teníem ahir, que era un mur perillósíssim per als xiquets. Després anava el tramvia, el buc simulant el tren Gandia-Denia, que encara ni arriba ni arribarà, però benvinguda sí, a aquestes obres perquè es veia del carrer Tossal pareixia que efectivament era la línia de Leanne Champó, la línia que separava el paral·lel 38 de Corea. I aleshores, actuar en aquesta línia que divideix el barri ja era hora i benvinguda Siga, sí, sobretot també pel trànsit que té este carrer i les instal·lacions que hi ha en el mateix. Doncs pues ja més, hem parlat de geografia, hem parlat de floristeria, hem parlat de totes les coses, però encara ens quedat moltíssimes en el tinter. Ens hem quedat, per exemple, l'ampliació la de la biblioteca de, ah, sí, de Corea. Ens quedat deixar restauració dels xocs que estaven denigrats pràcticament per a xiquets que està en el parc de la Renfe. Ens quedat moltíssimes coses en el tinter, però el temps és aixina. Eli, com ha anat l'experiència? Eh, bien, la primera experiencia un poco nerviosa <laughs> espero que la próxima <laughs> más relajada y muchísimas gracias por haberme invitado a vuestro programa pero a Ovingwood bien preparada sí. <laughs> Cristina, ¿cómo ha ido? muy bien, muy relajada la verdad bien. los primeros nervios del momento pero es una experiencia nueva y creo que es un placer estar con vosotros nos dais mucha confianza y una seguridad que a lo mejor al ser novatos no tenemos pero muy bien Si no, dona gust, de Miguel. I ja s'enfrontaran, o no, a visar mascarell en els plenaris i sabeu el que és poner-se nerviosos. Doncs pues, fins així, fins així, la cafetera és 3 de 8 divendres. Com sempre diem, són vostès els que tenen l'última paraula gegant en carretera, molta precaució. Ens veiem. Moltíssimes gràcies, molt bona nit.